I avui de matí s'ha aclarat un incendi a un immoble al nucli antic de Ciutadella. La policia ha detingut una persona. Anem fins allà en directe. No, no anem en directe, anem amb més informacions. Sí, la Policia Nacional investiga precisament aquest incendi, presumptament intencionat. És una casa, aquest dematí, al carrer de Sant Jeroni, en ple nucli antic de Ciutadella. Ha corregut damunt les 8, poc després de detenir un jove de nacionalitat argentina de 21 anys que vivia d'ocupa. L'individu ha estat detingut per haver robat a un bar on les càmeres han registrat el delicte. Segons el propietari, eren dues persones, però només ha entrat dins una al local. Aquest acte seguit ha atracat una casa on, segons fons policials, hauria amenaçat amb una arma blanca una persona que es trobava al seu interior. L'home ha cridat al 091 per denunciar els fets i mentre els agents prenien declaració al presumpte lladre, han rebut l'avís de l'incendi a l'immoble que ocupava. Han entrat, han forçat la porta, han vingut, ja vos tenien vigilats, es veu, doncs, i sabien perfectament el que tenien que fer. Han entrat a la caixa, han agafat la caixa, han obert els dos calaixos, s'han girat, ja ho sabien tot perfecte, i han replegat el que han pogut de duros i se n'han anat.